pistola amb bales de goma, disparaven sempre cap a l'aire. Ara mateix tothom està cridant, sembla ser... TV3, manipulació! O agents dels... disparaven sempre cap a l'aire. Ara mateix Mossos d'Esquadra que estan sortint, veiem que criden, però tampoc ha passat res. La gent s'està barallant. Hi ha diferents maneres de veure aquesta reivindicació, de veure com s'han de comportar avui, que finalment hi ha hagut una càrrega, hi ha hagut l'entrada de la policia, la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra a la plaça Catalunya després de dies d'ocupació i, com sentiu... Ara estan muntant les tendes un altre cop, les tendes que els havien tret i que només podrien recuperar dilluns de la propera setmana, les han començat a treure, no sé què ens ensenyen. Vale? Molt bé, merci. I ara això? Vale, gràcies. Això qui ho ha tirat? Això qui ho ha tirat? La gent pacífica que està reunida aquí per intentar arreglar els problemes o els altres? O els altres? Hem explicat... Què has explicat? Què has explicat? Hem explicat... Me'l dones? No, aquest me'l quedo. Bueno, molt bé. Encara diràs que ho he tirat jo. Hem explicat... Això ho has trobat? M'ho deixes, sisplau? M'ho deixes? Deixa-m'ho. Hem explicat fa una estona que hi haurien persones ferides per bales de goma o potser bales de goma o cartutxos de goma, com ens ensenya aquest senyor. Aquí a la farmàcia hem pogut veure com hi havia 5 persones que estaven ferides per aquests trets. Hi havia una persona que tenia un tret al tòrax, estaven rebent les primeres atencions aquí a la farmàcia, per tant, 5 persones ferides per algun tret de bales de goma i també en total, l'últim balanç que tenim són 66 persones ferides. Com dèiem, no sé si aquest número 66 inclou a les 5 que estaven aquí a la farmàcia que les estaven atenent per les bales de goma.